vegades vaig anar allà i eren aquests plafons que va decepcionar bastant, no? Tota la història, fins que van començar fins ara. Vivim una mica de... Es va començar a treballar sobre això i al final van tindre la seva aigua, allà es van quedar tranquils, però passa el següent, que sempre hi ha persones que pensen una mica i diuen a veure si li podem treure un rendiment, i a finals de 1890 o així va sortir la idea de posar un tren de via estreta que tenia de 60 centímetres d'amplada i va estar funcionant a primers del segle XX, va estar funcionant, després les coses no van anar gaire bé, el negoci tampoc estava una mica justet, però a més resulta que aquí al Tibidabo s'havia fet un par d'atraccions i els del Tibidabo van dir aquest tren és un perill i això no convé a ningú, a veure si el podem eliminar. Al final el van eliminar i els d'allà es van quedar sense competència, els del Tibidabo. I bé, aquí explica una mica això, però bàsicament aquí el 1908 va quedar enllestit el viatge, el tren i el viatge inaugural, que va ser tot un d'allò. Allò va durar uns 2 anys. Va durar uns 2 anys i després la cosa no anava gaire bé. Estem parlant de principis del segle XX, no? I llavors, aquí ara veurem, aquí hi ha una caseta, aquí, una mica d'història ràpida de l'embassament aquest, que mentre es van necessitar aigua va anar funcionant, no? Passaven per aquí, per les tuberies, per aquí, i sortien... Es pot anar al lloc que té la sortida del túnel. I encara surt aigua per allà, El que passa que està una mica abandonadot, hi ha moltes barzers i tal, però es pot veure, baixar per l'altre costat. Veure que tenia èxit i va decidir d'ampliar la línia que arribava de ferrocarrils, que només arribava a Sarrià, ampliar-la fins al Vallès, perquè va veure que tindria sortida, que la gent aniria. I llavors ja el dia que van inaugurar, ja el tram aquest, i ja va deixar de funcionar el tram, perquè ja van veure que...
sin música, hòstia. Mi querer una Coca-Cola con un trozo de limón, un trina